Pere Santa Eulàlia. La falla que representa les falles del 2009, la falla de Marta Agustín Ferrando. Ahí estaven les paraules de Marta Agustí, la fallera major de València, perquè donarà inici ja a este castell de foc.
magnífic, espectacular, impressionant el castell de focs que acaba de disparar Ricardo Cavaller. Y ahora la fallera mayor de Valencia, Marta Agustín Ferrando, encenderá la traca que encenderà de veritat ja I mira, molt proper d'ella està qui va ser el seu mantenedor el dia de l'exaltació, de la seva exaltació. És com a... Una es queda sense paraules després de veure este ramellet de focs d'artifici que ha donat inici a la crema d'esta falla municipal. Esta falla que ja està ardent amb tota l'espectacularitat. I ahí està Marta Agustín Ferrando, que es manté encara, molt sencereta. Molt sencera. La veritat és que després que en 2008 Ricardo no dispararà durant totes les festes per a donar l'oportunitat a altres empreses pirotècniques, enguany jo crec que ha tornat a sorprendre a tots amb els seus espectacles pirotècnics, i el d'esta nit no ha sigut menys. Si el d'ahir va ser espectacular en la nit del foc, esta nit jo crec que també ha sorprès a tots. I ara sona per la megafonia, esa megafonia que ha acompanyat tots els dies, els moments previs a la mascletà, el faller, l'himne que va composar el mestre Serrano, el mateix gran músic de Sueca que va composar també l'himne regional, que després s'ha convertit en l'himne de la Comunitat Valenciana i que escoltarem tancant l'acte de la crema. Ara comença ja, jo crec que d'un moment a altre, a plorar. Marta n'hi va plorar moltíssim quan va arribar a la Mare de Déu. Es va emocionar molt. Molt. Després la seva cara, una cara de felicitat, i jo crec que ara es manté aquest equilibri de la tristor, de la festa acaba, no el seu any, ni el seu regnat, que serà fins sempre, sinó també del cansanci, però també l'alegria que ha tingut unes falles magnífiques. Ese qualificatiu que tantes vegades he dit jo durant aquestes mascletades, magnífic, doncs jo crec que el qualificatiu enguany de les falles són magnífiques, falles en pau, tranquil·litat, bon oratges, sense cap incident. I mira com està la plaça de l'Ajuntament, plena de gom a gom, de gent que ha volgut vindre per a viure en primera persona com crema esta falla municipal. Un any de molt bones falles, no solament en la secció especial, extraordinaris monuments, molt difícils. Preciosos. Jo crec que enguany ho ha tingut molt difícil, molt difícil el jurat, estils diferents, totalment bones falles en primera i altres categories de les falles. Mira com si no s'ha pogut resistir, Marta. Ja la teníem ahí. Ahí está el cor ahora, yo decía de la festa, ahí está el cor de València, ahí está el cor dels fallers, al costat del cor de la fallera major, que els seus sus té uns sus preciosos, Marta Agustí. S'il·lumina el foc en els seus sus, ese foc que ja està donant vida a les falles del 2010. I és que estar fet de cartró pedra significa tindre una vida efímera que acaba de manera irremediable entre flames. Ser un ninot de falla significa néixer per a aspirar a una immortalitat reservada només per a 2 ninots. Jo estic molt content i ara ja estic purificat, com m'han cremat en més de 10 falles, estic més que purificat. I aquestes
flames que s'alcen al cel de València, un cel que estos dies de la festa fallera ha sigut blau, net,